L'Auditori Municipal de Castelló de Rugat ha sigut l'escenari d'una autèntica festa de les lletres en valencià. La gala dels Premis Sambori ha reunit centenars de persones en un esdeveniment que ha celebrat el talent literari dels més joves de la Vall d'Albaida. Més de 5.000 estudiants han participat en aquesta edició, guiats per més de 200 mestres. Una mostra clara de la bona salut de la nostra llengua i del poder de l'educació com a eina transformadora. Este acte fa sobretot 3 anys que té, jo sempre que dic que té un I+D, que és els presentadors, que porta un treball darrere de la gent del Centre d'Educació Especial Vall Blanca, però així és com m'agrada a mi, com li agrada a la coordinadora, no? I per a mi és molt emocionant, m'emociona de pensar-ho, perquè l'acollida i al començament tens un Premi Sambori i no passa res, però clar, és que tota aquesta gent passarà a la final i pot ser que després tornen a guanyar un premi i després el premi s'edita i es porta a les aules i jo crec que és molt emocionant veure que totes aquestes persones que estan dedicant-se a escriure després van a tindre un premi només per la dedicació a escriure i escriure per gust. Per gust, després ja ho presentem al premi. I no ens oblidem de la importància de la llengua, que estem ací per reivindicar el valencià i que volem una escola en valencià i continuar llegint i escrivint en valencià. I tot això és el sentit del Premi Sambori. Un èxit molt gran i volem donar les gràcies des d'ací a tota la comunitat educativa per participar i per implicar-se, perquè sabem que el Sambori és un premi que costa molt de fer i la importància que té que els mestres i les mestres ens impliquem en l'escriptura i en transmetre el gust per llegir i escriure en valencià. Que valoren tant que es donen un premi literari i després que és el premi literari amb més participació d'Europa. O sigui, ni a l'estat espanyol ni és el premi amb major participació d'Europa. I la veritat que jo encara tinc alumnes que són grans que diuen jo vaig guanyar un Sambori. I això ens plena de goig per continuar treballant sempre per la llengua i per la literatura en valencià. I en aquest cas, donar les gràcies a l'Ajuntament de Castelló de Rugat per brindar-nos el lloc, l'espai i tot el que ens ha fet falta i que valents i valentes d'acollir la trobada del proper any. Sense dubte, l'autèntic protagonista ha sigut l'alumne premiat. Des del més menut fins al més gran, tots han pujat a l'escenari amb il·lusió i orgull per compartir les seues creacions literàries. Algunes amb dedicatòries molt emotives cap als seus mestres, fins i tot cap a aquells que ja no estan entre nosaltres. Pues la nostra història que vam viure l'any passat, que ella és com per nosaltres és una papallona. Pues es va morir de càncer i nosaltres li hem dedicat la història a ella. Marina amb força. Consisteix en que hi ha una xiqueta que té càncer, leucèmia, y pues fa molts amics en l'hospital. La boira del rostre. És una història que jo m'he fixat en una enfermedad que ja havia existent en la vida real, que és que hi ha gent que no pot recordar els rostres que veu. Doncs m'he inspirat en un autor que té que pintar hiperrealisme i que es dona la situació on té que dibuixar un rostre. Gràcies. La música també ha posat la seva nota especial a la gala. El cantautor Andreu Valor, amb la seva proximitat i sensibilitat, ha fet vibrar el públic amb una classe magistral d'expressions quotidianes valencianes a través de la seva cançó Valencianes i Valencians. L'artista de Cocentaina ha connectat amb grans i menuts i ha tancat la seva actuació amb un missatge d'esperança amb l'eterna cançó Que tinguem sort. La gala ha estat dinamitzada per l'alumnat de la Vall Blanca, que en parelles ha donat pas a cadascun dels premiats. Amb seguretat, alegria i molta il·lusió han sigut el fil conductor d'un acte ple de valors. Tots ells han rebut un obsequi per part de l'organització, reconeixent així la seva col·laboració i implicació. La gala ha destapat un secret molt ben guardat, i és que Castelló de Rugat serà la seu de la trobada d'escoles en valencià de 2026.
Una notícia que ha sigut rebuda amb entusiasme i orgull i que posa en valor el compromís del poble amb la llengua, l'educació i la cultura. Sí. Ha sigut, la veritat que estàvem supercontents. Ho havíem tingut un poquet amagades, per a dir-ho també així. Sí que és cert que n'hi havia gent del poble que ja els ho havien comentat, però vam pensar que era una molt bona opció perquè, a més, l'any que ve farà 20 anys que se va fer la segona vegada així a Castelló, aleshores, com no, celebrar el 20 aniversari d'aquesta manera. Sí, perquè vam pensar, a veure, quan van dir, vinga, va, al Sant Bori, vam pensar, l'auditori és menut, sí que és cert que no tenim altra cosa, vull dir, és el que hi ha, sí que per a més endavant buscarem altres llocs més extens, perquè evidentment vindrà més gent, i vam pensar, ostres, i si parlant un dia en una reunió en l'escola, quan ens vam reunir per a presentar a veure si podíem fer la trobada, si ells ens recolzaven i ens van dir de seguida que sí, estaven comentant i diuen, i si cridem Andreu Valor, què vos sembla? I jo, ostres, estaria fantàstic, voleu que provem a veure? De seguida que li vam dir, de seguida va dir que sí, i clar, jo sabia. Dic, vinguent d'Andreu Valor, una cosa tan important com els Premis Sant Bori, segurament que anem a tindre-ho pleníssim, i ja ho heu vist, de gom a gom. Els Premis Sant Bori no són només una cita literària. Són una celebració de la creativitat, la llengua i l'educació. Un reflex de tot allò que som capaços de construir quan treballem junts, per estimar i fer créixer el valencià. Perquè cada paraula escrita és una llavor de futur per a la nostra cultura.